La cartera digital d'Andorra ja és a la recta final abans del seu llançament, previst per aquest 2025. L'aplicació, que es troba en període de prova, vol esdevenir una eina clau en la transformació digital del país. Segons ha explicat el ministre de Funció Pública i Transformació Digital, Marc Rosell, la cartera permetrà gestionar de manera segura la identitat i les credencials des del telèfon mòbil. Inclourà documents com el passaport, el permís de conduir, la targeta de la CAS, la de biblioteques o l'autorització de residència i treball. De manera progressiva s'hi afegiran altres targetes, com la Magna, i a partir de l'any vinent també carnets d'entitats privades, com l'ACA, el carnet jove o targetes de comerços. Entre les seves funcions, identificar-se de forma segura sense SMS, signar documents electrònics, gestionar credencials, controlar dades personals i rebre notificacions. Rosell ha remarcat que tots els documents tindran la mateixa validesa que els físics i que els cossos de control comptaran amb dispositius per verificar-los. A més, el govern impulsarà un pla de comunicació i suport administratiu per facilitar-ne l'ús. La cartera digital vol convertir-se en una eina pràctica i segura per centralitzar tota la documentació i acostar el país a una mobilitat i gestió totalment digitals. Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.